El ple de l'Ajuntament de Solsona ha donat llum verda al projecte executiu de tanatori municipal. El pressupost de les noves instal·lacions que s'ubicaran a l'edifici de l'antic Club Sant Jordi, amb una superfície construïda de poc més de 1.000 metres quadrats, és de 1,7 milions d'euros. Projectat per l'arquitecta solsonina Anna Grau, el nou equipament preveu la rehabilitació de l'immoble que conservarà l'estructura. La distribució serà d'una planta baixa amb tres sales de vetlla, cadascuna amb pati interior i una sala de cerimònies civils. En un futur es podria ampliar l'espai amb dues sales de vetlla més. El tanatori també tindrà un vestíbul, serveis, espais administratius i sales restringides per als serveis funeraris. Durant el ple també es va aprovar sol·licitar al Departament de Presidència de la Generalitat una subvenció de 250.000 euros en el marc de la convocatòria del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya per a construir el tanatori durant l'exercici del 2020.